que d'aquí és francès. ¿Y qué es eso? Yo me había comprado para los míos. Necesitamos no, espera. No, ya Sí, millor un... What is it? Tiger, what is It's it? like a puzzle. Can you say puzzle? Mira, sí. Ya está. Ya está obert. Can you say puzzle? Puzzle, it's Puzzle? a very difficult word. Yeah, it is. It's a very difficult. Un puzzle. Here they say Un puzzle, ya está, mamá, no Un necesitas. puzzle. Y en español es un rompecabezas. Oh, wow. Y en Un trencaclosques. En català és un trencaclosques. Trencaclosques. This is my closca. Closca is like shell. Parli en català perquè ho reculls tot. Sí. Ho recull tot, Ja li pots... Una mica de francès, també? Tu com es diu, l'àvia? Iaia, la iaia. Perquè l'àvia seria... Així que sigui més consistent, com els nens també li diuen la iaia, llavors la iaia és la bisàvia. Sí, però tu li dius iaia. Sí. Per això diuen tot ja. I la Ruth què és? Ja, Àvia. La Ruth és àvia. Llavors, i la mare del Justin I la mare del Justin és Gaga. Granny, no? Gaga. Gaga. I el pare? Dada, mama, Gaga. No, yeah, she doesn't call him anything. Què vol dir això de gaire? Bueno, és com, diguéssim, l'àvia, com el mateix que iaia, la Gaga. Mira. Look, she plays with puzzles like this at school. That's fun. What is that? What is it? Oh. You put it back? Here? Yeah. What is that, lady? What is that? A cat? What does the cat say? No. Miau. Oh. El gat, què diu el gat? Gat? Què diu el gat? Això sembla que sigui un gos, no? Què diu el gos? ¿Qué digo, gos? It depends on the language. What does the dog say? You know that a cock here... Au, au. A cock here is... Què diu el gos? Què diu el gos? Au, au. En català. Que això ho entenc a la nena. El gos fa guap, guap. No, és aquí. Au, au.